restes humanes a Portell. Els resultats de les excavacions arqueològiques a la zona del Corro de Portell han descobert les restes de dos esquelets humans. Segons els arqueòlegs, es tractaria d'un lloc d'enterraments dels segles XIII i XIV. Ha estat una sorpresa, no esperàvem que seria un espai en el que trobarien estructures d'hàbitat o cavallerisses, però no esperàvem trobar restes d'individus enterrats. Morella, seu de congressos. Després de l'aturada obligatòria per la pandèmia, es recupera a Morella la celebració de congressos i trobades professionals. En aquesta ocasió ha acollit unes jornades formatives sobre patologia respiratòria adreçades als centres d'atenció primària dels tres departaments de salut de la província de Castelló. Els majors inicien el curs. La coordinadora de la Universitat per a Majors, Pilar Escuder, ha inaugurat el curs a Morella amb una xerrada on s'ha avançat part del temari que es tractarà enguany. Jo estic molt contenta perquè ja som 30 estudiants matriculats només així a Morella, uns altres 20 a Vilafranca, i sinó que la seu, bueno, pues ha crescut, no? Igualtat als porcs. L'activista feminista Pamela Valenciano ha portat el seu monòleg No solo duelen los golpes a la sala Carles Pons de Vilafranca. Amb la ironia, l'humor i el drama, l'actriu contava la història de les violències masclistes a través de la seva vivència personal. Solita enregistrava ahir 23 graus com la temperatura més elevada dels ports, mentre la temperatura mínima anotada ha estat aquesta matinada a Forcall de 6 graus. En l'espai del temps ampliem les dades a més de la previsió per als pròxims dies. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dilluns 20 de setembre. Comencem! Les excavacions arqueològiques que s'estan fent a la part del Corro de Portell per posar en valor les estructures medievals que encara es conserven han deixat al descobert les restes de dos esquelets humans. Tot i això, a falta de l'estudi en el laboratori, segons apunten els arqueòlegs, aquestes restes podrien formar part d'un lloc d'enterraments cristians dels segles XIII i XIV del municipi de Portell. Les excavacions arqueològiques que s'estan desenvolupant al Corro i zona emmurallada de Portell estan deixant sorprenents troballes que l'equip que està treballant en la zona dirigit per Pablo García no esperava. Estos treballs formen part d'un ambiciós projecte de posada en valor de les muralles, Torre de l'Homenatge o Casa Abadia de Portell, i que són continuació de les actuacions que ja es venen duent a terme des de fa anys. És un projecte que ve de llarg. Ja en l'any 2003 s'inicia un projecte per part de l'Ajuntament de Portell de Morella, en el qual l'objectiu és recuperar i posar en valor la zona emmurellada, la zona medieval de Portell, que inclou aquest espai en el que estem, que és el Corro, que pareix que estaria relacionat en l'espai fundacional de Portell de Morella, que hem datat en el segle XIII a partir de l'estudi de diferents torres. Dintre de les actuacions que s'han fet, s'han posat en valor zones com la Casa Abadia, s'han posat en valor les diferents muralles i torres, i ara l'objectiu que estem fent conjuntament amb l'Ajuntament és una sèrie d'intervencions arqueològiques, de cates arqueològiques, per tal de conèixer de primera mà quantes restes arqueològiques se conserven, perquè l'espai del Corro ha estat un espai molt transformat, ha estat un espai que durant molts anys s'ha manejat el sediment, no sempre de forma controlada, inconscientment, no voluntàriament, i en aquest cas volien saber quines restes medievals se conserven i de quines cronologies són. Les diferents cates que s'estan fent a Portell deixen uns resultats sorprenents al trobar-se cadàvers just al mig de la plaça del Corro. Les cates arqueològiques, els resultats que estan donant són diferents. Hi ha algunes cates que el que estem trobant són nivells que van des del segle XVII, XVIII, d'Eneu i XX, és a dir, aportacions de material que s'han fet en els últims anys, suposem que el més important, l'adequació del Corro com a plaça de bous, i en la zona en la que estem ara, els resultats han estat un poc inesperats, no esperàvem trobar el que han trobat, que és una sèrie de restes humanes, en principi estan associades a materials arqueològics del segle XIII i XIV, sobretot, i que el que plantegem ara, a falta de més estudis, és que pugui ser un lloc on se farien els enterraments dels primers
habitants cristians de lo que és l'actual Porte de Morella. No es pensava trobar este tipus de restes en estes cates, que realitzen per conèixer més detalls al voltant dels orígens de Portell. Tot apunta que les fortificacions portellanes cristianes i de nova planta. Ha estat una sorpresa, no esperàvem, esperàvem que seria un espai en el que trobaríem estructures d'hàbitat o cavallerises, però no esperàvem trobar restes d'individus enterrats, perquè pensàvem, per notícies que tenim, que el cementeri primigeni estaria al costat de l'actual església o darrere i no en el centre del Corro. Ha necessitat una cota prou alta, per això necessitem estudiar bé els materials i segurament se faran algunes datacions radiocarbòniques per tal de corroborar aquestes hipòtesis preliminars en les que estem treballant ara. I es va plantejar una cata en el centre del Corro precisament per saber quin tipus d'estructures medievals se conservaven. Les cates continuaran, estem ara mateix a la meitat del projecte d'excavació i en les pròximes setmanes el que farem una vegada retirada de les restes humanes serà excavar, diguem-ne, en més fondària. Anem a buscar si per baix de les restes humanes encara hi ha algun possible resta arqueològica o no, i en principi també determinar si les primeres evidències arqueològiques de Portell de Morella estan vinculades a un poblament andalusí o a un poblament cristià. Per el moment, tot el que hem trobat en totes les actuacions, el que ens està dient és que l'origen de Portell és un origen cristià. En el segle XIII es fortifica, en el segle XIII es realitzen totes les muralles, en una tècnica molt similar, en maçoneria encofrada, i els estudis que hem fet en altres punts de Portell, en altres torres concretament, amb datacions radiocarbòniques i estudi del material arqueològic, el que es diuen és que en la segona meitat del segle XIII és quan es data la construcció de tot el recinte murallà de Portell de Morella. Des de l'equip d'excavacions arqueològiques que està treballant a Portell, es recorda que és molta la gent que està col·laborant en el projecte, que compta amb el finançament de la Generalitat Valenciana. El promotor del projecte és l'Ajuntament, però és Antonio García Blay, l'arquitecte que diem està coordinant totes les treballes de consolidació i de restauració de les estructures que encara en conserven. Després estem l'equip d'arqueòlegs, que és el que diem estudiem les restes que puguen haver en el subsol o les estructures muràries, com siguen les torres o la Torre de l'Homenatge, que en aquest projecte també hem fet un estudi i que ha corroborat que la Torre de l'Homenatge, l'actual campanari, té el seu moment inicial en el segle XIII també, i després hem incorporat a l'equip a l'historiador Vicent Royo, que és un especialista en la conquesta cristiana tant dels ports com del Maestrat. L'aparició de restes humanes al Corro de Portell, que seran estudiades per tal de datar-les en el temps, podrien correspondre als primers cristians d'este assentament que, segons tots els treballs que es venen desenvolupant des del 2003, es fixa en el segle XIII, sent un dels més antics d'origen cristià de la Comunitat Valenciana. Morella torna a ser de nou seu de congressos. En aquesta ocasió es tracta d'unes jornades mèdiques organitzades per laboratoris farmacèutics sobre patologies respiratòries, unes conferències formatives adreçades als centres d'atenció primària dels tres departaments de salut de la província de Castelló. Morella està a l'epicentre del congrés organitzat pels laboratoris farmacèutics GSK. Unes jornades formatives sobre patologia respiratòria adreçades als centres d'atenció primària dels tres departaments de salut de la província i dirigides per Patricia García, pneumòloga de l'Hospital Universitari de La Plana, i Víctor Gallà, internista de l'Hospital Comarcal de Vinaròs. Se trata de una formació dirigida a metges d'atenció primària. Vindran metges d'atenció primària dels tres departaments de salut de Castelló, de La Plana, de Castelló i d'ací, del departament de Vinaròs. Avui tenim com a ponent representant al doctor Víctor Gallà, que és de l'Hospital de Vinaròs. Un dels objectius d'aquestes jornades és formar els professionals mèdics, intercanviar coneixements i, sobretot, conscienciar de la gravetat de les patologies respiratòries cròniques. El que volem és intentar recordar i intentar donar-li la seva importància i rellevància tant a nivell de que la societat siga conscient de que és una patologia molt freqüent i que està com menys valorada quan impacte o gravetat.
Ja, bueno, les comparacions poden ser odioses, no? Però sobretot moltes vegades quan un pacient patís d'un problema cardíac o un problema d'ictus cerebral, la gent ho nota com una malaltia greu. Però, i la patologia respiratòria és com que queda ahí darrere com algo en menys gravetat, i no és així. Actualment, un 10% de la població en l'àmbit nacional pateix esta malaltia, un problema que arran la pandèmia de la Covid-19 s'ha agreujat. Per això és imprescindible treballar en la prevenció d'aquesta. Un 10% de la població a nivell nacional pateix d'aquestes malalties i no és un percentatge baixet. I sobretot el no estar tan considerada, això el que pot produir és que la gent pugui tindre més problemes o que tinga que hospitalitzar-se, i això també implica pues, una sèrie de conseqüències tant a l'individu com a les persones a nivell de la seva salut, de la seva qualitat de vida, i després a nivell social això també repercutís a nivell d'augmentar les hospitalitzacions, disminueix la qualitat de vida, i això també a nivell social va donant conseqüències. Aprofitant aquestes jornades, l'alcalde de Morella ha volgut agrair el treball i dedicació de tots els sanitaris durant tots aquests mesos marcats per la pandèmia i la seva confiança per tornar a escollir Morella com la seu d'aquest important congrés de medicina. En Morella sempre hem treballat des de fa anys molt bé tot el tema de congressos, per fi el recuperem, i a més estem tenint peticions ja per als propers mesos i per a l'any que ve. No? També col·laborant en empreses de Morella, com és l'agència de viatges, també en encontres que se puguen fer així en els propers mesos, i com dic, és important per la repercussió econòmica que té, perquè al final el comerç, la restauració, els hotels, al final el conjunt de Morella, pues, ells beneficiar, i com dic, pues, bueno, el fet de que continuen confiant en nosaltres, pues, és una molt bona senyal, i des d'ací pues, agrair-los que, tot i que en un aforament més reduït, fent no totes les activitats que voldrien, sinó una miqueta menys, però així i tot pues, han confiat en Morella per a tornar a ser la seu d'este important congrés a nivell de medicina. Amb aquestes jornades, Morella es consolida com a ciutat de congressos i convencions. La coordinadora de la Universitat per a Majors, Pilar Escuder, ha inaugurat el curs a Morella amb una xerrada on s'ha avançat part del temari que es tractarà enguany i l'objectiu de la Universitat per a Majors de 55 anys. La Universitat per a Majors ha tornat a arrencar les classes a Morella després d'un any bastant complicat per la pandèmia del coronavirus, en el qual poc després de començar es van haver d'aturar les classes. Ho ha fet aquest cap de setmana amb una matrícula de més de 30 persones majors de 55 anys amb ganes d'aprendre coses amb altres companys cada dilluns a la Casa Siurana, on a més també assistiran persones de Vilafranca i Sant Mateu en ocasions per fer relacions amb altres persones de la universitat. Que bueno, tot el món tenim ganes, no? Tenim ganes de retrobar-nos, d'estar en classe i de seguir, no? el ritme habitual d'esta universitat per a majors, que du molts anys ja en la seu d'esports i que bueno, pues que va canviant generacionalment, perquè és un procés, això també és normal, no? És com a l'escolatge, als instituts, a les universitats, pues entren uns i sen uns altres, i en aquest cas pues bueno, pues hi ha una renovació generacional perquè era lo que tocava, i bueno, pues nosaltres estem molt contents, no? Estem molt contents de rebre tot el món que tingui un objectiu d'aprendre, de relacionar-te amb altres persones, d'estar al dia de les coses que passen al nostre entorn. Al final, nosaltres no ens marquem només objectius acadèmics, no? Ens marquem el dia a dia, no? Aquest any, tot i que en primer moment faltava alumnat, s'ha augmentat ja el nombre d'alumnes superant els 30. A la jornada de la presentació n'és a part d'ells al Teatre Municipal, en una xerrada sempre motivadora per la professora Pilar Escuder. Jo estic molt contenta perquè ja som 30 estudiants matriculats només a Morella, uns altres 20 a Vilafranca, i sinó que la seu, bueno, pues ha crescut, no? Pareix que, no, de les crisis a vegades ens donem compte, no? De les necessitats, de lo que fèiem dia a dia, i com, bueno, pues com ara, i ses coses que fèiem dia a dia per a nosaltres ara són més importants encara, no? I volem compartir-les amb més gent, i sinó que bueno, anem a començar el curs molt positivament, la veritat.
L'any passat, poques setmanes després d'inaugurar un nou curs acadèmic de la Universitat Pere Majors, es van haver de suspendre les classes per un brot de coronavirus a Morella i ja pràcticament no haver-hi classes amb normalitat. Que ara cada vegada un poquet millor i que acabem el curs, no? Fent una d'aquestes festes que a nosaltres ens agraden, les que ens relacionem, les que cantem i les que sentim, no? Que val la pena el dia a dia, pues, tindre coses excepcionals. Ara comença un nou curs on es tocaran totes les matèries sense pressió dels exàmens, que no existeixen i han ganes d'aprendre moltes coses diferents. Hi ha matèries que a tots ens agraden, no? Ens agrada la història, ens agrada la psicologia, ens agrada l'economia des d'un punt de vista per a tots, ens agrada la geografia, les ciències naturals, no? El camp, tot el que ve derivat de totes aquestes matèries. Tenim que informar-nos i tenim que estar al dia en noves tecnologies, encara que a vegades ens apreten un poc, no? Ens apreten un poc perquè no som d'una generació, bueno, pròpiament tecnològica. Són totes les assignatures, literatura, no? Totes aquelles ciències que a la fi, pues, bueno, pues, tots, indistintament del nivell educatiu que hem assolit, podem estar en una classe i gaudir-les. A partir d'aquesta setmana, la Casa Siurana albergarà cada dilluns les classes d'aprenentatge dels més de 30 majors de Morella i la comarca d'Esports envers a tots aquells temes des que vulguen saber-ne més. Seguim repassant les dades que deixa el coronavirus al País Valencià en l'últim comunicat. En aquest sentit, la incidència al conjunt del territori valencià continua baixant. Actualment es troba en 63 casos per cada 100.000 habitants, amb una davallada del 60% en els darrers 15 dies. Mentrestant, en l'última actualització de conselleria s'han notificat 282 casos nous, 42 dels quals a Castelló. Al mateix temps, Sanitat segueix marcant 3 persones contagiades a la comarca dels Ports, 2 d'elles que romandrien a Forcall i una a Morella. Pel que fa a la vacunació, un total de 4.035.000 persones han rebut ja una dosi de la vacuna contra el coronavirus en la comunitat. A més, en aquests moments compten amb la pauta completa d'immunització 3.872.000 persones, un 76,56% de la població completament vacunada. A més, s'han registrat 410 altes i els hospitals valencians tenen actualment 227 persones ingressades, 52 d'elles en l'UCI. A la província de Castelló es mantenen 39, amb 6 en les unitats de cures intensives. L'actriu, comunicadora i activista feminista Pamela Palenciano posava entre les cordes la violència masclista i l'abús de poder amb el seu monòleg No solo duelen los golpes, que arribava a Vilafranca aquest cap de setmana. Una representació que aplegava gràcies al Premi de Festes Inclusives i No Sexistes de la Conselleria d'Igualtat, que guanyaven el 2019 diferents associacions i col·lectius de Vilafranca junt amb l'Agència d'Igualtat. No solo duelen los golpes és el monòleg de l'actriu i activista feminista Pamela Palenciano, que arribava aquest cap de setmana a la sala Carles Pons de Vilafranca, una representació que posa entre les cordes a la violència masclista i l'abús de poder i que aplegava al municipi vilafranquí gràcies al Premi de Festes Inclusives i No Sexistes de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat, que van guanyar diferents associacions i col·lectius de Vilafranca, junt amb l'Agència d'Igualtat de l'Ajuntament. A través d'una vivència personal, la comunicadora i actriu compta mitjançant la ironia, l'humor i el drama, la història de les violències masclistes i la construcció d'estereotips que generen la desigualtat que permet exercir la violència sobre una altra persona. És un monòleg que a través de la ironia, de l'humor i del drama narra no solo mi experiencia, sino que cuestiona todo el sistema porque estamos en un momento tan desigualdad hace más de 21 siglos. Un dels principals objectius és generar consciència per construir una societat més igualitària i saber reconèixer tota classe de violències. Tot i això, l'artista reconeix que al principi també li va servir a ella com a teràpia contant la seva experiència. Y sirvió de terapia al principio mucho, ahora ya como está muy colocado, ¿no? Ahora me sirve más como efecto espejo y como efecto también para poder apoyar a lo que se pueda de la sociedad, a sanar, a reflexionar y a construir una sociedad diferente, más justa, más humana. Un monòleg que ha portat per nombrosos instituts a que, segons l'actriu, la violència masclista cal prevenir-la des de ben prompte, sobretot en l'etapa dels adolescents, on estan més exposats a les plataformes digitals i les xarxes socials. Ciertos talleres, ciertas conferencias, ciertos monólogos les desmontan también lo que están construyendo en cuanto al TikTok y al Netflix. Poder construir al menos el decir, va, yo soy esto,
porque me da mi adolescencia, necesito identificarme con, pero puedo también ser otras cosas y poder romper también los paradigmas que me meten todo el día, que eso sí que es adoctrinamiento desde por la mañana, ¿no? Poder romper eso y abrirse a ser todo lo que quieran ser, pero eligiendo bien. Tot i això, aquesta escena representada durant el monòleg ha portat a la polèmica. El passat 4 de juny, l'Associació d'Homes Maltractats interposava una querella contra l'actriu. Segons els denunciants, el monòleg de Palenciano indueix a delictes d'odi contra els homes. Cuando él ejerce una violencia sobre mí toda una noche, de despreciarme, ningunearme, insultarme delante de su colega y llegar al parque a poder hablar, él mantener el silencio y yo al final explotar y ser yo la que aparentemente ejerzo violencia sobre él, lo que estoy es como reaccionando a su acción. Esa es la escena más polémica que siempre me ha traído como mucha cola. El 20 de octubre declaramos mi pareja y yo que estamos denunciados por incitación de odio contra los hombres y estoy clarísimamente que esto no va a llegar a nada. Se va a archivar, aunque ha causado muchísimo daño en mí y en mi familia, que nunca hemos incitado al odio contra los hombres. Se ha descontextualizado un montón de frases que si las sacas fuera del monólogo parece que estoy diciendo otra cosa. Se explica por qué hay una violencia reactiva, por qué hablo de hombres maltratados, en qué tono estoy diciendo lo de los hombres maltratados, cuando intentan comparar con la violencia estructural, y viene desde un lugar muy lleno de odio, de desconocimiento y de sacar rédito económico y político a través de denunciarnos a mí y a mi pareja. Davant aquesta situació i la polèmica que ha creat la seva representació, l'activista feminista invita a tots a veure el seu monòleg No solo duelen los golpes i reflexionar sobre aquesta situació que malauradament està molt present cada dia. Que queremos que esto quede en nada porque justamente si, ya que la justicia bastante que la admitió a trámite, confío mucho en el sentido común de la justicia, de que se dé cuenta que cosas mucho más importantes cuando investiguen claramente que llevo 18 años con este proyecto, que si hubiera sido malo de antes ya me hubieran denunciado hace muchísimo tiempo. Esto quede en nada justamente para que no abra la puerta de tener que soportar tonterías y mentiras que pueden traer este tipo de escenario. A l'espera de la resolució, Palenciano espera que el cas s'arxive i que aquesta denúncia no siga una porta oberta que comporti més denúncies d'aquesta classe. Ara donem pas al nostre company Víctor Tena, que ens conta els resultats de l'inici de la Lliga dels equips de futbol regional de la nostra comarca. Hola, Víctor. Hola, Bernabé. Efectivament, la competició a la primera i a la segona regional ha començat aquest cap de setmana, primera jornada de Lliga en la temporada 2021-2022, amb l'empat del Morell al camp de la Pobla Tornesa i derrotes per al Cintorrà i el Vilafranca a la segona regional. A la primera, la Pobla Tornesa 0, Morella Futbol Club 0. Important punt per al Morella Futbol Club en la seva estrena lliguera l'ha aconseguit este diumenge a la Pobla Tornesa. L'equip de la Plana, que va descendir de la regional preferent, sempre és un rival a tenir en compte. Un empat important en un partit en el que el Morella va anar de menys a més, ja que al tram inicial de l'encontre el domini va ser més del conjunt local. El Morella va anar millorant i es va mostrar molt ferm en defensa, comptant fins i tot amb més ocasions de gol que els locals. A la segona part, el domini del baló va correspondre més a la Pobla Tornesa, si bé les ocasions de gol les va tindre el Morella, amb un llançament al travesser i dos o tres bones arribades més en perill. Els locals van tindre una opció de gol als darrers instants. Al final, valuós punt per al Morella. A la segona regional, Cintorrà 2 al Bocàsser 5. Partit amb molts gols al pla de Mitjull, en el que l'Albocàsser s'avançava amb un potent llançament de lluny al minut 6. El Cintorrà reaccionava ràpid i un minut després empatava amb una gran jugada de Joan Bois. Amb l'1-1, el partit es tornava a obrir i l'Albocàsser marcava l'1-2 als 25 de joc, aconseguint l'1-3 al minut 45 quan estava a punt d'acabar la primera part. Un gol que va fer mal als de Cintorres, que a la segona part va lluitar per escurçar distàncies. Ho va aconseguir al minut 87 el Cintorrà per mediació de Sergi Guimerà, retornant la emoció al marcador.
L'Albocàsser va sentenciar el partit amb dos gols consecutius i a les acaballes de l'encontre. Un partit en el que l'Albocàsser va demostrar el seu potencial davant d'un combatiu cintorrà que no es va rendir en cap moment. I Unió Esportiva Benassal 4, Vilafranca 2. El Benassal aconseguia derrotar el Vilafranca al camp Enrique Sancho en un encontre en el que els locals aprofitaven les seues ocasions per marcar distàncies al marcador. Dos gols amb despistes defensius a l'eixida de corners van ser claus en el partit, situant-se el Benassal amb un còmode 3-0 al descans. El Benassal marcava l'1-0 al minut 8, als 20 de joc arribava el 2-0 i el 3-0 local s'aconseguia al minut 35, resultat amb el que acabava la primera part. A la segona, el Vilafranca es cursava a distàncies amb el 3-1, marcat per Jaime al minut 49, encara que poc després el Benassal marcava el 4-1, que sentenciava el partit. Borja, de falta directa al minut 87, aconseguia el 4-2 per al Vilafranca, que al final seria el resultat definitiu d'un derbi a la zona en el que els 3 punts de joc es quedaven a Benassal. Una estrena a la Lliga, amb bon resultat per al Morella en l'empat a la Pobla Tornesa, derrotes per a Cintorrà i Vilafranca. La meteorologia deixa aquest dilluns una jornada assolellada a la comarca dels Ports amb fred pel matí, ja que les temperatures mínimes han baixat de forma considerable respecte als dies anteriors. Coneixem les precipitacions, les màximes i les mínimes i la previsió meteorològica per als propers dies d'ací uns minuts a l'Espai del Temps. La meteorologia tanca el temps d'informació d'avui, però al nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! La meteorologia deixa aquest dilluns una jornada assolellada a la comarca dels Ports, amb fred pel matí, ja que les temperatures mínimes han baixat de forma considerable respecte als dies anteriors. En aquesta jornada destaquen els valors de Sorita, que han arribat fins als 23 graus, com la temperatura més elevada dels Ports, sent la temperatura més baixa la de Forcall, amb 6 graus de mínima. Per a demà s'espera una jornada gris i amb possibilitats de precipitacions que podrien produir-se en qualsevol moment del dia. Si bé les probabilitats es situen en un 65%, ves variables i fluixos de diferents direccions. I sembla que podem trobar-nos en una treva en quant a les pluges es refereix, ja que a partir de dimecres i fins divendres poden tornar les precipitacions.